Ya puedo empezar. Som en Pedro Bastard, som el candidat a el presidente del Consell Insular de Mallorca. Nosaltres, des del nostre equip, que hem de defensar el que és la caça, els agricultors, els ramaderos, els pescadors, tota la gent de campo. Això de la pesca fluvial és una beneïtura, perquè pescar quatre carpes i tot això no. Nosaltres volem la pesca marítima que sigui del Consell Insular. Au, Marta. El tema de la llengua. La llengua de Baleares és el mallorquí. Bé, el menorquí és si Vicent, però és igual, se diu mallorquí en general. Nosaltres no som catalanes, som mallorquines. De defensar les nostres paraules pròpies, pues, entonces, bueno. La llengua dels nostres abuelos, de les nostres abuelas, dels nostres tios. Un gat no, un gat aquí és un borratxo. Perdó, és que jo començo a tenir gana. Tema de la vivienda. La vivienda, igual que te digui, cadascú que visqui a casa seva. Si vol venir la predina a viure amb nosaltres, que vengui, però no que vengui gent d'aquesta que va en pijama pel carrer. I vivendes de protecció oficial, això res de res. Nosaltres l'únic que protegirem serà la porcella. La porcella de raça mallorquina, no catalana. Entonces, jo ara vos presentaré el nostre programa electoral de veres, que és un berenar. Primer de tot una sobrassada, un pa moreno d'aquest que fa prum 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 prum, un bon cuchillo, un cuchill antic. Puedo merendar. Això és un mantel que llavors se s'ho en trossos i utilitzant de torcaboques. Els catalanistes haurien d'estar al nostre favor perquè gràcies a nosaltres existeix aquest diccionari, Vox. Perquè veieu que aquí a Mallorca s'aprofita tot, me fotré el diccionari de la llengua catalana. Au. Bon provit. Jo me sent com un caçador que come a su presa. Oh, ya podemos terminar esto, Hay una cosa, recordar-vos de registrar-vos aquí, això del Prevecoent, que és un canal que encara que sigui de catalanistes és igual. Val la pena veure-ho per riure un poc. Ala, ja podem seguir merendando. Vinga.